que li ens haurà d'encarregat d'obrir-lo. Aviam. Em dic Xènia, sóc la mare d'en Kilian. Hem contractat un escape room per a pirates. Si aconsegueixes trobar a una tripulació de nens i nenes que aconsegueixin desxifrar tots aquests sobres, crec que podràs arribar a obrir el críptex encantat. Superconcentrats, volíem fer una activitat que fos algo especial.